Hola nois, hola noies, anem a solucionar l'exercici de continuïtat per si va quedar alguns dubtes perquè a la correcció he vist que hi havia algunes cosetes que no estaven bé. Llavors, en tots els exercicis de continuïtat us he dit que el que necessitem sempre és el domini de la funció. D'acord? I com això és una funció a trossos, el primer que necessitem saber és el domini de cada part. Llavors, fixem-nos que anem a separar això en tres parts, la primera, la segona i la tercera. On tindrem algun possible problema és en la primera i la tercera part, ja que tenen denominadors i aquests denominadors potser es poden anul·lar, poden ser 0. En canvi, aquesta segona part no té problemes, perquè no té denominadors i de la segona part el domini són tots els reals. D'acord? Llavors, a la primera part el que veiem és que tenim un denominador que no pot ser 0 i resolent això veiem que x no pot ser ni més ni menys 2. I a la tercera part el que veiem és que x menys 3 no pot ser 0, llavors x no pot ser 3. Llavors, amb aquesta informació podem calcular el domini de la funció. Fixem-nos que la primera part existeix des de menys infinit fins al 0 sense incloure'l. Per tant, d'aquests dos resultats, que la x no pot ser menys 2 i x no pot ser 2, aquest d'aquí no té sentit, ja que no està dins de l'interval on la funció existeix. D'acord? Per tant, que x no pot ser menys 2 sí que és una cosa que hem de tenir en compte de cara al domini de la funció. Però que x no pot ser més 2 no ho hem de tenir en compte perquè aquest resultat no està inclòs aquí. D'acord? Llavors, el segon apartat existeix des de 0 sense incloure fins a 3 incloent-ho. D'acord? I com el domini són tots els reals, doncs ja està. Del 0 fins al 3 els podem agafar tots. D'acord? I aquest apartat d'aquí existeix des del 3 sense incloure'l fins a l'infinit. Des del 3 sense incloure fins a l'infinit. Llavors fixeu-vos que això d'aquí no cal que ho tenim en compte pel domini, perquè el 3 està inclòs a la segona part, i la segona part sí que ens permet agafar el 3. Per tant, l'únic valor que no podem agafar és el menys 2 i, atenció, el 0. Perquè ni en el primer tros ni en el segon tros podem agafar el 0. D'acord? Llavors, amb tot això, podem dir que el domini de la nostra funció són tots els reals menys el 0 i el menys 2. D'acord? Ok, llavors, on hem d'estudiar continuïtat? Doncs haurem d'estudiar continuïtat en 0, en menys 2, als punts que estan fora del domini, i en els punts de canvi de funció, el 0, que ja l'hem dit, i el 3. Per tant, hem d'estudiar la continuïtat en aquests 3 punts. Per tant, en total haurem de fer 6 límits laterals. Comencem per ordre cardinal en menys 2, d'acord? Llavors, aquesta d'aquí. Llavors, si x és igual a menys 2, què passa? Doncs hem de fer el límit quan ens apropem a menys 2 per l'esquerra. Menys 2 per l'esquerra és un valor més petit que menys 2. Per tant, si estem en un valor més petit que menys 2, amb menys 2 per l'esquerra, sempre estem aquí. Per tant sigui per l'esquerra o per la dreta. Per tant, amb els dos casos, amb els dos límits, haurem de fer servir el primer tros de funció. D'acord? Llavors, x menys 2, x quadrat menys 4. Ok, anem a apuntar-ho. X menys 2, x al quadrat menys 4. I aquí m'he deixat a l'esquerra. Aquest tipus de límit, si es pot simplificar, és molt més fàcil de resoldre. Per tant, es pot fer una simplificació, que ja vaig explicar en els directes,
que és que al denominador tenim la suma per la diferència. I fixeu-vos que podem simplificar això d'aquí. D'acord? I ara ja podem substituir i calcular. Això, si calculem, és 1 partit menys 2 per l'esquerra més 2. Menys 2 per l'esquerra és un valor una mica més petit que menys 2. Podria ser menys 2,0000, el que sigui. D'acord? Llavors, això d'aquí, el que acabarà donant és 0 per l'esquerra, perquè el resultat seria com menys 0,0000, etc. I això d'aquí, un número dividit de 0 és infinit, aquest nombre és positiu, aquest nombre és negatiu, per tant, això és menys infinit. D'acord? Per tant, com un dels límits laterals dona menys infinit, aquí ja tindrem algun tipus de comportament asimptòtic. Anem a fer el límit ara per la dreta. Llavors, continuem en el mateix tros de funció. Per tant, ja ho apunto directament. X menys 2, x quadrat menys 4. Fem la mateixa simplificació, ja que és la mateixa funció. Recordeu que les simplificacions d'aquest tipus les fem amb els límits, no a l'expressió de la funció. Llavors, x més 2, x menys 2, aquest se'n va amb aquest, i això acaba quedant 1 partit menys 2 per la dreta més 2. I en aquest cas seria una cosa així com menys 1,99999, etc. Per tant, això d'aquí acabaria donant 0,00000, etc. D'acord? Per tant, aquest límit 1 entre 0 és infinit, positiu entre positiu, positiu. Llavors, tenim una discontinuïtat de salt infinit en x igual a menys 2. I també podem dir que tenim una asímptota vertical en x igual a menys 2, que és una de les coses que ens pregunten a l'enunciat. D'acord? Llavors, ja hem vist què passa amb menys 2. Anem a veure què passa en 0. Llavors, si x és igual a 0, aquí sí que hem de tenir en compte en quin tros de la funció estem. Quan estiguem en 0 per l'esquerra, treballarem en aquesta part de la funció, ja que 0 per l'esquerra és més petit que 0. En canvi, quan treballem amb 0 per la dreta, estarem en aquest tros de funció, ja que 0 per la dreta és més gran que 0. Llavors, tenint això en compte, anem a fer límits. Llavors, límit, quan ens apropem al 0 per l'esquerra, com he dit, en aquest cas estem en el primer tros de funció. Aquí també podem fer la simplificació, però no és necessari, d'acord? Perquè el càlcul és molt senzillet. Això acaba donant 2 menys 2, 0 per l'esquerra quadrat, menys 4, tot això acaba donant menys 2 partit menys 4, que acaba sent una meitat. D'acord? Càlcul senzillet. Fem el mateix quan ens apropem a 0 per la dreta. Això d'aquí, doncs, estem en el segon tros de funció, que és 2x més 1 partit 2. Llavors, 2x més 1 partit, he dit 2, crec que era un... Ah, sí, 2, d'acord. Vale. Llavors, substituïm 2 per 0 per la dreta més 1, tot això donarà 0, dividit de 2, això és 1 enmig, d'acord? I llavors, fixeu-vos que els resultats coincideixen, els límits laterals coincideixen, d'acord? Però el 0 no és part del domini de la funció. Això implica que no podem calcular això. No té imatge. Per tant, quan un valor no té imatge o és diferent la imatge al resultat del límit, el que tenim és una discontinuïtat evitable en x igual a 0. Perfecte. Ja només cal veure què passa en x igual a 3. Aquest punt, al ser un punt de canvi,
també haurem de veure en quin tros de funció estem a l'esquerra i a la dreta del 3. 3 per l'esquerra és un valor més petit que 3, per tant, estarem aquí. En canvi, 3 per la dreta és un valor més gran que 3, per tant, estarem aquí. Sabent això, anem a calcular. Per tant, tenim aquí, doncs, aquest tros de funció. Si substituïm, això d'aquí és un 6 per la dreta, per l'esquerra, perdoneu, però no té gaire importància. D'acord? Recordeu que això de dreta-esquerra és important quan el resultat és 0. D'acord? Llavors, això acaba sent 7 meitats. Si no he copiat malament la funció... No, sí, està bé, correcte. Llavors, aquí tenim x quadrat partit x menys 3. Llavors, substituïm. I aquí, el numerador és un 9 per la dreta, però això no és important, és 9. Però aquí sí que és important el dreta o esquerra. 3 per la dreta seria alguna cosa així com 3,0000, d'acord? Llavors, hi ha un 1 al final, llavors això acaba sent doncs 0,0000, per tant, un 0 per la dreta. I 9 entre 0 és infinit i positiu entre positiu és positiu. Per tant, aquí també tenim una discontinuïtat de salt infinit x igual a 3 amb asímptota vertical per la dreta a x igual a 3. Per què per la dreta? Perquè si jo m'apropo al 3 per la dreta, me'n vaig cap al més infinit. Si m'apropo al 3 per l'esquerra, doncs me'n vaig cap a 3,5. D'acord? Llavors, ja hem estudiat la continuïtat i hem trobat les asímptotes verticals. Anem a buscar asímptotes horitzontals. Recordem que per buscar asímptotes horitzontals hem de fer el límit quan x se'n va cap a infinit, cap a més infinit, sent més precisos, i el límit quan x se'n va cap a menys infinit. D'acord? A la funció. Quan me'n vaig cap al més infinit, doncs, òbviament, més infinit és un valor més gran que 3. En realitat no és un valor, d'acord? Ja m'enteneu. Llavors, el que he de fer servir és aquest tros de funció. En canvi, quan x tendeix cap a menys infinit, estem en el primer tros de funció, amb valors més petits que 0, per tant hem de fer servir aquest d'aquí. Aquests dos límits els resoldrem molt ràpidament per ordre d'infinits. Aquest límit, recordeu que quan els límits cap a l'infinit es poden resoldre fàcilment quan són polinòmics per ordre d'infinits. Aquí tenim un polinomi de grau 1 dividit d'un polinomi de grau 2. Per ordre d'infinits, recordeu que quan el grau del numerador és més petit que el grau del numerador, hi ha límit i és 0. Per tant, tenim una asímptota horitzontal per l'esquerra i, recordeu que les asímptotes són rectes horitzontals, són rectes i, igual a 0. D'acord? El valor que ens apropem és a 0. Anem a veure què passa per la dreta. Doncs, per la dreta, estàvem en el tercer tros de la funció. Això acaba sent... Disculpeu-me, tot això d'aquí era per menys infinit. D'acord? Que era el tros, doncs, de l'esquerra de la funció. Ara farem per més infinit. D'acord? Llavors, aquí el que tenim és un polinomi de grau 2 partit d'un polinomi de grau 1. Llavors, en aquest cas, recordeu que per ordre d'infinits, d'acord, això acaba sent més infinit, per tant, no hi ha asímptota horitzontal per la dreta. D'acord?
Llavors, com a l'esquerra hi ha asímptota horitzontal, d'acord? No pot haver asímptota obliqua, d'acord? Per l'esquerra. Però per la dreta sí que pot haver asímptota obliqua. I de fet hi ha asímptota obliqua, d'acord? Per què? Perquè hi ha asímptota obliqua si el grau del numerador és igual al grau del denominador més 1. I fixeu-vos que per la dreta, que teníem aquesta expressió d'aquí, doncs el grau del numerador és... Disculpeu, el grau del numerador és 2, el grau del denominador és 1, i si això li sumem 1, doncs 2 és igual a 2. Per tant, hi ha asímptota obliqua. D'acord? Llavors, anem a calcular aquesta asímptota obliqua. Recordem que les asímptotes obliques recordem això, que les asímptotes obliques són rectes, d'acord? L'asímptota obliqua serà una recta mx igual msn igual a i, d'acord? Llavors, per trobar aquesta asímptota obliqua necessitem trobar m i necessitem trobar n. Com trobem m? Doncs m serà igual al límit quan x tendeix a infinit, perquè recordem, estem fent només cap a infinit, perquè cap a l'esquerra, cap a menys infinit, doncs hi havia una asímptota horitzontal, per tant no hi ha d'obliqua. Llavors, el que hem de fer és la funció dividida d'x, que jo us vaig dir que si això és una funció on hi ha numerador partit denominador, doncs simplement el que hem de fer és multiplicar per x a tot el denominador. Llavors faré això directament. Recordem que la f de x és el tros de la dreta, és aquesta, d'acord? Llavors el que faig és multiplicar per x tot el denominador. Perdoneu que me'n deixo de límit. Límit, x se'n va cap a més infinit. X quadrat partit x quadrat menys 3x. I aquí, com el grau del numerador és igual al grau del denominador, hi ha límit i el límit és igual al quocient dels coeficients de les x de major grau. És a dir, el que multiplica a la x al quadrat del numerador pel que multiplica la x al quadrat del denominador, que en aquest cas és un 1 i un 1. Per tant, aquest límit seria 1 partit 1, que és igual a 1. Per tant, ja tenim el valor del pendent d'aquesta asímptota obliqua. Ara hem de calcular la n, l'ordenada de l'origen. I la n es calcula fent el límit, quan x en va cap al més infinit, en aquest cas, de la funció menys m vegades x. En el nostre cas, com hem trobat m, això és menys una vegada x, que és el mateix que dir menys x. Llavors, això ens queda el límit, quan x tendeix cap a més infinit, i aquí ens queda doncs, aquesta operació d'aquí. Abans de fer el límit, el que podem fer és, el que hem de fer, és l'operació, d'acord? La faré de manera ràpida, la podeu fer a poc i comprovar que us dona el mateix. Llavors, això acaba quedant x al quadrat menys x al quadrat més 3x partit x menys 3. Fixeu-vos que aquest i aquest valor s'anulen i ara el que ens ha quedat és un límit on hi ha un polinomi de grau 1 al numerador i un polinomi de grau 1 al denominador. Per tant, el que podem fer és dividir el coeficient de les x de major grau, 3 dividit de 1, i aquest límit dona 3. Per tant, ja podem dir que hi ha una asímptota obliqua en i igual a mx més n, i amb això s'acaba l'exercici. Espero que us hagi quedat clar. Si hi ha dubtes, ja sabeu com trobar-me.